Ximo Puig per la seva presència en aquest acte. Esta és la vostra nit, la de cada regidor i la de cada regidora que amb el seu treball han fet possible un ajuntament democràtic i una visió socialista dels problemes i solucions de la nostra ciutat, de Vinaròs. Esta nit rendim homenatge als regidors i regidores de Vinaròs durant la democràcia. Un acte que parteix des del relleu generacional, des dels joves socialistes de Vinaròs, i que pretén posar en valor la dedicació i experiència de tots aquells i aquelles que han format part d'aquest projecte socialista, municipal i vinarosenc. A continuació, viurem moments de nostàlgia i d'alegria, de records i d'expectatives. Farem un repàs i volem posar en valor la vostra tasca des del respecte a la diversitat i des del respecte a la pluralitat que fa que una agrupació seguisca unida i així ha de ser, a través de diferents generacions i formes de pensar i actuar. La primera persona en prendre part d'aquest acte serà Vicent Albiol, regidor de l'Ajuntament de Vinaròs i membre de l'executiva provincial, que a través de les seves paraules donarà pas al plat fort d'aquesta nit, un vídeo homenatge perquè tots i totes puguem recordar bons moments. A continuació, tindrà la paraula el secretari local de la nostra agrupació, Jordi Romeu, seguit del nostre secretari provincial del PSPB, Francesc Colomer, i per acabar, el també nostre secretari general de País, Ximo Puig. Els dos últims, referents comarcals, provincials i de País aquí avui i públicament, tornem a agrair la seva presència. Avui tanquem una etapa per obrir-ne una altra. Posem en valor el potencial humà que ha donat la nostra agrupació per recolzar i donar espenta als futurs representants polítics locals que han de prendre part al nostre Ajuntament. Des de l'experiència i la sabidoria hem de construir tots i totes, sense cap mena d'excepció, l'alternativa socialista que Vinaròs demanda i necessita. La nostra alternativa i la dels vinarosencs i vinarosenques. Sou història viva. Heu fet història i hem de continuar fent història. I com de fer història estem parlant, d'alguna manera, què millor que deixar-vos en mans d'una persona que ha de donar que parlar en un futur no tan llunyà i que és ara per ara un dels nous referents del socialisme a la nostra ciutat. Amb tots vosaltres, Vicent Albiol.
Companys regidors, companys Ximo, Francesc, Evaristo, membres de l'executiva de país, de l'executiva provincial, de la comarcal, companys socialistes, que esteu tots aquí. Bona nit en nom del grup municipal socialista. Per fi ha arribat el moment, l'acte de retrobament en tanta gent que durant molts anys han anat treballant pel Partit Socialista Vinaròs. No vos enganyaré, l'acte ha sigut un pretext per a tornar-vos a veure en alguns i per a conèixer-vos per primera vegada en d'altres. El grup municipal actual, els 6 regidors, just del mateix nombre que a l'inici de la democràcia, així com la nova executiva local, hem buscat un motiu per poder estar avui tots junts.